Reprenem l'Ebre Notícies. Una cinquantena de persones, principalment dones, es van concentrar divendres al vespre a la cèntrica plaça de Barcelona de Tortosa per protestar contra la llei de l'avortament que tramita el govern de l'estat espanyol. Ho van fer aprofitant la festivitat del Dia de les Dones de dissabte. D'aquesta manera, el recentment creat col·lectiu de dones de les Terres de l'Ebre va voler denunciar el retrocés democràtic que, segons diuen, suposa la normativa plantejada pel ministre Gallardón. És una llei que només legalitza l'avortament per dos supòsits, en cas de que perilli la salut de la mare i en cas de violació. I per tant nosaltres creiem que la maternitat és una cosa molt seriosa, que ha de ser la pròpia dona qui ha de decidir si vol ser mare o no, i en aquest sentit pensem que és un retrocés molt important dels drets de les dones. I en tot cas pensem que les creences religioses no haurien de ser la base en la que en un estat teòricament laic es feren les lleis en funció d'aquestes creences religioses que s'imposen a la resta.